Fet gairebé inèdit ahir a Barcelona i que es tornarà a repetir avui. Una companyia de teatre de la Vall d'Aran ha estrenat una obra de teatre i ho ha fet en aranès. A Vall d'Aran hi viuen unes 10.000 persones. El 80% entén l'aranès. Qui es pensi, però, que aquesta llengua només es pot sentir a la muntanya, s'equivoca, perquè aquests dies al Centre Cultural de la Farinera del Clot, a Barcelona, s'hi pot veure una obra de teatre en aranès. La protagonitzen els actors de la companyia de persones d'Aran Entatoti, que fa un any ja van debutar en aquest mateix espai amb notable capacitat de convocatòria. La llengua aranesa, es va constatar, no va ser obstacle per ningú. És una llengua que es pot arribar a entendre fàcilment, però més efectivament hi ha paraules que, oh, que són, són més, més, més diferents. Els dubtes, en qualsevol cas, s'esvaeixen amb una ullada als subtítols. La nostra llengua també es pot fer ús en uns altres sentits no tan tradicionals. Més enllà del que té a veure potser amb la cultura més tradicional de la Vall d'Aran, de ramaderia o de muntanya. ¿Me la mino aquí? ¿Con però més enllà de les seves peculiaritats lingüístiques, a l'obra Qui mana a sí", hi trobem diverses reflexions sobre la llibertat interior de les persones. Un teatre de consciència, tal com el defineix la seva directora, que pretén colpir l'espectador amb consideracions pròpies del divan, d'un psicòleg. Què vol dir ser lliure si un moltes vegades no s'atreveix a decidir quelcom perquè té por o pels mateixos prejudicis? filosofia sobre l'escenari per reflexionar sobre les contradiccions del nostre interior. Fins i tot resultarà que has vingut a explicar-me que és que pugui estimar els homes.